A finals del juliol de l'any passat, es posava en marxa l'ampliació dels ferrocarrils de la Generalitat a Terrassa amb les noves estacions de Vallparadís, Estació del Nord i Nacions Unides. Un any després, el nombre de viatgers amb sortida o arribada a la ciutat ha incrementat en un 50%. En parlem amb Enric Ticó, que és president dels Ferrocarrils de la Generalitat, amb qui també ens posarà al dia de com està anant l'ampliació a Sabadell. Comencem el quarto de reixa. Senyor Enric Ticó, què tal, com estem? Molt bé, gràcies. Tenia moltes ganes de parlar amb vostè per posar-nos al dia de com ha anat aquesta ampliació a Terrassa i també com està anant la Sabadell. Com estem a Terrassa, suposo que entendrà que comencem per aquí a Terrassa. El juliol es va fer aquest aniversari amb aquesta posada en marxa de les tres noves estacions del perllongament amb una inversió de 400 milions d'euros per part del govern català. Un any després, dèiem, la xifra ha incrementat en un 50% el nombre de viatgers. N'estan satisfets? Sí, sobretot perquè pensem que és un millor servei a la ciutat i a la gent de Terrassa que ha de fer servir el transport públic, oi? I per tant, molt satisfets. Són les xifres que més o menys des de l'Autoritat del Transport Metropolità, quan ja es va dissenyar aquesta operació, es havien previst. La intenció... Vam tancar el 2015, amb única més de 3 milions de viatgers ja en el sistema de Terrassa. Jo crec que aquest any 2016 arribarem als 3 milions i mig llarg i la idea és cap a l'any 2020 arribar pràcticament als 5 milions de viatgers. Aquest creixement ha de ser... És a dir, que no hem crescut el que havíem de créixer, sinó que el creixement anirà sent a poc, no?, pel que diu. Sí, no, s'ha crescut més o menys el que s'havia previst, però... Esclar, també estem parlant que estem en una situació d'una, vull pensar, sortida de la crisi. Quan l'ATM va calcular aquestes xifres, no havia calculat que hi hauria una crisi, per tant, el punt de partida és una mica inferior, però en general, tot el sistema de transport de la regió metropolitana de Barcelona, l'any 2015 ja va créixer aproximadament un 3,5%, un 4%, fins a un 5%, segons el mitjà. Bé, si ens creiem que estem sortint de la crisi, doncs hem de pensar que aquest increment serà encara més important enguany i l'any que ve els propers. Aquest increment del 50%, clar, d'haver-hi una part que pot ser vingut, una part seran nous passatgers, altres seran que venim de l'estació de Rambla que s'han distribuït, i també hi haurà una part que potser ve de Renfe, no? Clar, Renfe està traspassada a la Generalitat. En principi, que vagi de Renfe Ferrocarrils, no sé si fins a quin punt es compta com un increment real d'usuari. Si ho mirem per companyies, és evident que el balanç per les dues empreses, Ferrocarrils i Renfe, és un balanç que al final és igual a zero, en el sentit que els aproximadament 120.000 persones que ara a l'estació de correspondència de Terrassa pugen a Ferrocarrils, són clients guanyats per Ferrocarrils, són clients perduts per Renfe, però el que és important des del punt de vista, entenc, de l'administració, és que aquí el balanç és pràcticament zero, i el que sí que està passant és que hi ha 120.000 persones que abans havien de continuar amb Renfe fins al centre de Barcelona i que ara els convé més agafar Ferrocarrils. No és una qüestió de marques, és una qüestió de pràctica. És a dir, aquesta gent segurament el que fa és que va més a la zona de Sarrià o la zona de la Diagonal i per tant li convé més fer aquest canvi de sistema i entrar en Ferrocarrils fins al seu centre de Barcelona. La manca d'inversions de l'Estat a Renfe i a Adif, això pot haver també ajudat a que hi hagi gent que hagi de fer el trajecte Terrassa-Barcelona opti directament pels ferrocarrils? No ho sé, jo crec que aquest és més una decisió tècnica i pràctica de la gent que no pas ideològica o d'interessos. La gent, en principi, les famílies, que és com calculem, no? Són pràctics, i a la que s'obre una correspondència el que afavoreixes és la intermodalitat i, en definitiva, que la gent es pugui moure amb més comoditat. El que vostè planteja de la manca d'inversions de l'Estat a Catalunya és un problema, jo diria, molt més de fons i molt més greu que aquests 100.000 viatgers que ara a Terrassa canvien i que canviaran quan també inaugurem la correspondència a la nova estació del nord de Sabadell. El conseller Rull va anunciar fa uns dies l'adquisició de 15 noves unitats pel 2019, em sembla que és.
que faria que la freqüència de pas en hores punta passés dels 8 minuts a Terrassa als 5 i sabem que està als 10, també passaria als 5. Quan això sigui una realitat, ja podrem parlar realment d'un servei de metro? Bé, jo crec que ara ja podem parlar d'un servei de metro, perquè un tren que demora punta cada 6 minuts, cada 8 minuts, és un servei realment molt eficient. Potser el problema l'estem tenint amb la capacitat dels trens i la capacitat d'engullir aquesta oferta que cada vegada va creixent. Crec que ja tenim un metro a Terrassa i que quan inaugurem la resta d'estacions de Sabadell tindrem un metro de Sabadell com tenim un metro del Vallès. És més un concepte, això de metro, no hi ha escrit que a partir de no sé quants minuts sigui metro i no ho sigui. En canvi, és una necessitat, és a dir, el que va anunciar el conseller Rull, en efecte, és una petició que neix des de Ferrocarrils, perquè el que entenem és que si es van complint aquestes expectatives de creixement de tràfic, necessitarem posar més ferro a la via, necessitarem posar més trens. Estem començant a treballar amb un element que és tan o més important que els trens, que és la senyalització ferroviària. Estem ja licitant obres perquè el primer pas és fer un sistema que permeti posar més trens a la via i quan això estigui acabat és quan ens arribaran ja els nous trens, de tal manera que anirem, pensem, i amb la tecnologia que més o menys es pot albirar avui en dia, que arribarem ara ja sí al màxim de servei possible. Penseu que nosaltres coneguem aquesta línia, la línia del Vallès i especialment el túnel de Barcelona, és un dels túnels d'Europa pel que passen més trens. I per tant, la capacitat de fer passar trens d'una manera segura, d'una manera eficient, pot arribar ja a un límit tecnològic, insisteixo, amb el que ara el 2016 ens podem imaginar. És molt possible que d'aquí 10 anys o 5 la tecnologia canviï i encara puguis passar més trens. Esclar, l'opció aquí s'acaba, és a dir, hi hauria una opció que seria perllongar les estacions, fer-les més llargues perquè passessin trens dobles, però, i aquest és un debat que s'ha de produir en el si de l'Autoritat del Transport Metropolità, jo crec que tocarà debatre d'aquí uns anys la possibilitat de posar sobre la taula la construcció del túnel d'Horta i obrir una segona via d'accés des del Vallès a Barcelona i a l'inrevés. Quan parlem de metro parlem de freqüència de pas, amb aquests pas bastant freqüent, però també parlem d'ús intern de metro dins la ciutat. En el cas de Terrassa no sé si teniu xifres o percepcions de la mobilitat interna que s'està fent amb els ferrocarrils, en aquest cas, entre les tres estacions, entre les quatre estacions que hi ha. Cinc, si comptem les fonts. Si comptem les fonts, són cinc. Si comptem les fonts, són cinc. Tenim les primeres dades. Ens agrada veure les coses amb una mica d'angle, perquè tot just ara ha fet l'any de posada en marxa d'aquestes noves estacions i estem estudiant aquestes dades per poder contestar aquesta pregunta. Avui no li puc contestar encara. Tenim els viatgers globals, però encara estem fent aquesta anàlisi, perquè a més aquí hem de lligar que hi ha hagut un canvi també de mobilitat, tenint en compte la reestructuració del servei d'autobusos i els nous hàbits també de la gent, que al final és la que viatja. Aviat tindrem aquesta informació. Sí que és cert que hi ha una part, no sé si ben bé de queixa o de resignació, pel que fa al preu, però després parlem de la zona 2, el preu de la tarifa local, és a dir, agafar l'autobús costa aquí a Terrassa 1,45 € i agafar el tren a Nacions Unides per baixar a l'estació del Nord costa, el bitllet senzill, 2,10 €. Això hi ha previst, a banda de la T-Mobilitat, que després en parlarem, que els preus dins de la mateixa ciutat puguin ser únics en tot el transports, això ja és un altre món que intervenen moltes més peces. Esclar, aquesta no és una decisió lateral de Ferrocarrils. Jo també penso que tothom entén que moure i mantenir un sistema ferroviari és molt més car que moure i mantenir un sistema d'autobusos. Els costos d'un autobús o d'un tren no són comparables, els costos d'una marquesina d'un autobús i d'una estació ferroviària no són comparables, i al final el que intentem és fer un sistema que s'aguanti, un sistema que sigui sostenible econòmicament i que al final puguis triar i puguis fer servir el transport públic. Jo veig complicat que aquí puguem arribar a millores cara al ciutadà, perquè a més no ens enganyem, el ciutadà no ens demana que pugem preus, no ens demana que l'autobús pugi el preu, com és normal, sinó que demana baixar l'altre, i això al final et porta a un cert atzucac, perquè és un sistema, insisteixo, que entre tots l'hem de fer sostenible econòmicament. És molt complicat.
Si parlem d'aquesta T-mobilitat, d'aquest nou sistema tarifari, que segons diuen, vostè ho sabrà millor, ha de revolucionar tot el panorama. Realment pagarem això que diuen pel ús que fem del transport? Serà per quilòmetre o com serà? Aquest és el tema que s'està treballant en aquests moments. Aquesta, ho sento, tampoc és una decisió de Ferrocarrils. Nosaltres aquí som una part d'un conjunt d'empreses i d'administracions que són les interessades absolutament en tirar endavant aquest nou sistema de pagament. El que és evident, miren, jo hi era l'any 2000 i me'n recordo, i per tant puc parlar una mica, si m'ho deixeu dir així, en primera persona. Va ser molt complexa l'any 2000 arribar amb un títol integrat. Va ser molt difícil perquè hi havia administracions molt diferents, llavors amb cultures molt diferents, hi havia empreses privades, empreses públiques també molt diverses, i el que va ser, jo crec, un petit miracle va ser que es pogués posar en marxa en el seu moment. Hi ha un títol integrat fet en unes zones, que també vull dir-ho, perquè és la realitat, són unes zones que en el seu moment va imposar el Ministeri de Foment perquè coincidien, bàsicament, amb les zones que tenia Renfe. I aquesta és la condició que es va posar en el seu moment perquè s'integrés també Renfe, que això ens semblava a tots que era fonamental, perquè un sistema, una xarxa, si està foradada, no funciona, oi? Bé, ha estat funcionant durant molts anys. Jo crec també honestament que no tenim un mal sistema de zones, i és un sistema que al final el que permet és mantenir-lo i fer que segueixi sent eficient. La bona notícia, en efecte, és que ara estem treballant ja a la recta final per poder disposar, fer aquest pas endavant i disposar de la T-mobilitat. I en efecte, la T-mobilitat el que pretén és ja no funcionar amb un sistema que ha anat quedant, jo crec, superat, aquest sistema de zones, per un sistema més d'utilització i de fomentar l'utilització del transport públic. I amb aquest nou sistema tothom estarà content? O hi haurà gent que haurà vist la seva tarifa reduïda en els altres que l'hauran augmentada? Aquí pot ser també un meló, no, això? Ja gravi'm això. Segur que hi haurà queixes, perquè mai, diguem-ne, plou el gust de tothom. Cada un té la seva mobilitat determinada, i és evident que hi ha gent que en l'actual sistema surt o pot sortir guanyant, i en canvi amb un sistema de més utilització no. Per tant, disculpi'm, la resposta és segur que hi haurà queixes, però siguem optimistes, és a dir, anem a un sistema millor, anem a un sistema que facilitarà el pagament, facilitarà a les empreses conèixer més els hàbits dels usuaris, dels clients, i per tant, en general, jo crec que farem un salt endavant. Per entendre'ns, el sistema serà una mica com els peatges, és a dir, jo entro a Martorell i surto a Tarragona, i és una mica això, no? Sí, sí. Salvant distàncies, evidentment. Sí, sí, és un sistema semblant aquest. L'aplicació total, per quan la tenim, no està prevista? Miri... Ja sé que és un tema polític, No és un tema polític, no, és un tema tècnic. I estem treballant, cada divendres al matí hi ha una reunió de coordinació a la que estem els diferents operadors i estem treballant. Jo crec que els terminis, això sí, els han de fixar més els polítics en base a la feina que fem els més tècnics, diguem-ho així. Mentre això no arribi, ja sap que hi ha la llarga reivindicació, la llarga queixa, això sí que podem parlar de queixa, del greuge aquest, que també es pot parlar segurament de greuge, de Terrassa i Sabadell. Temporalment aquí estem en una zona 3, Sabadell estem en una zona 2, quan els quilòmetres, em sembla que la diferència és un quilòmetre i mig, jo no sé si són dos o tres. Això hi ha alguna solució mentre no pugui arribar l'altre? Malauradament, ho dèiem abans, oi? Tots voldríem estar en una zona menys de la que estem. I és cert que la diferència entre Terrassa i Sabadell és especialment empipadora, ja no parlar pugna històrica entre les dues poblacions. Però abans he fet un comentari al respecte, és a dir, aquesta va ser una situació creada per el fet que volíem sí o sí que Renfe s'integrés, aquesta va ser una condició que es va posar en el seu moment per part de l'Estat, i és difícil avui en dia prendre decisions perquè totes elles tenen una transcendència econòmica molt important, de molts diners. I a més en un moment en el que no podem dir que les administracions tinguin una capacitat per poder finançar i posar més diners a la xarxa del transport públic. Jo vull recordar una altra dada, de la mateixa manera que la Generalitat, els ajuntaments, diguem-ne les administracions catalanes, estan posant més diners avui en dia en tot el que en podríem dir la regió ATM, l'Estat no, l'Estat ha disminuït la seva aportació també aquí, ja no només amb infraestructures o amb manteniment de serveis, sinó també amb el manteniment del sistema integrat. Esclar, si al final hi ha menys diners
en aquesta caixa, perquè n'hi ha un que en posa menys. És difícil d'una manera unilateral començar a tractar temes, de dir, doncs, perquè és clar, no és l'únic cas, insisteixo, aquí tots voldríem estar en una zona menys. Però la solució ara sí que ja es veu, i aquest greuge comparatiu deixarà d'existir quan tinguem la T-mobilitat i cada un, en tot cas, es compararà amb el veí perquè viatjarà més o menys, però ja no amb una població, amb aquesta lluita de vegades, en fi, normal, oi? Si no, sempre es pot baixar a l'estació abans i anar caminant, així pagues menys. Si t'aprimes, també és bo, això. Ara, si parlem de Sabadell, aquesta ampliació prevista per la primavera, però sí que la setmana passada vam poder veure, no és ben bé l'ampliació, perquè són dues estacions que ja funcionaven una mica remodelades, estem parlant de l'assoterrament de la de Sabadell, de Sabadell Estació, que em feu gràcia, el nom ha generat tot tipus de comentaris a internet, i l'altre és el trasllat de Sabadell Rambla a Plaça Major. L'obra és comparable a la de Terrassa? És més complexa per aquests canvis d'estació? Jo, sincerament, les veig molt iguals, perquè al final afecten a 5 estacions, també en el seu moment a Terrassa, l'estació que està a cavall de Rubí també s'hi va fer una sèrie d'actuacions menys complicades que la de Terrassa, que la de Sabadell, però en definitiva són dues obres molt similars, afecten a 5 estacions noves i el que suposaran és això, és que pots posar en marxa un sistema intern de metro que fins a llavors era molt complex. Són molt comparables, són estacions que s'han fet amb tuneladora, amb la major part, sistemes que tenen una correspondència amb Renfe, les cotxeres, és a dir, que són molt similars. La posada en marxa, per la vista de la primavera, es manté aquest calendari, aquesta calendarització? Sí, no depèn de nosaltres, nosaltres paguem, però aquí és infraestructures.cat, l'empresa pública de la Generalitat, la que fa les obres, i tal com dèiem l'altre dia, en plena satisfacció per part nostra. El problema d'aquestes obres no ha estat la dificultat tècnica. El problema va ser que de cop i volta, fa 5 anys, hi havia dues obres adjudicades i en marxa, amb un pressupost, si li sumem a més els trens nous que ja tenim, perquè una cosa és aquests trens que parlàvem, que han de venir, però en aquests moments tenim aquests nous 113, que són 24 trens nous, aquests són bonics, Sí, sí, són macos. Són molt còmodes. Jo soc usuari, per tant, he de dir que... Bé, els nous, aquests 115, que estem a punt de comprar, de l'experiència dels 113 segurament farem algun petit canvi, que estem ara treballant, no m'estira la llengua. Clar, el que li deia, comptant les dues obres de perllongament més els trens nous, estem parlant d'una inversió de més de 1.000 milions d'euros. I jo crec que potser també hauríem de reconèixer l'esforç que ha fet el govern de poder finançar d'una manera complicadíssima dues obres i una compra de trens, que el problema és que no estaven finançats, és a dir, estaven adjudicats, però no hi havia diners al calaix per dir ara anem a això, com ho paguem. Em queda clar que no li puc preguntar massa per aquest 115, però com a millora, quina millora portaran? No, la veritat és que respecte als 113, en quant a trens, en 2 anys i mig, en 3 anys, no hi ha millores tecnològiques clares, oi? Però en canvi, sí, alguns temes de distribució interna del flux de passatgers, és a dir, això és el que estem analitzant, preguntant als nostres usuaris, als nostres clients, com van, què els semblen, i a partir d'aquí tenim uns mesos abans no puguem tirar endavant el concurs, i això és el que aprofitarem per poder intentar fer aquestes millores. El trasllat de Sabadell Rambla a Sabadell Plaça Major ha deixat lliure l'estació antiga de Sabadell Rambla. Què s'hi farà allà? Em deixarà que ho parli amb l'Ajuntament, perquè estem a Sabadell i, per tant, l'opinió de l'Ajuntament és important. Nosaltres ja hem fet una proposta a l'Ajuntament, ja crec que ja més o menys es coneix. Ja fa uns mesos havíem intentat vendre aquesta estació, és a dir, posar-la al mercat, per si hi havia algun ús que pogués ser compatible amb la seva geometria. La veritat és que no hem trobat de moment a ningú interessat en invertir-hi i en poder-ho fer. Sí que tenim una cosa molt clara. No ens podem permetre el luxe de tenir un espai com aquest abandonat, perquè llavors és quan hi ha brutícia, quan hi ha problemes. I això és el que li puc dir que no passarà. Com que no ens hem sortit de moment per intentar que aquí hi hagi algun negoci, per dir d'alguna manera, la nostra intenció és fer un centre de formació.
Però, insisteixo, tot i que n'he parlat amb l'alcalde, tenim pendent una conversa més llarga per veure si aquesta és la millor solució o se'ns en proposa algun altre. Estem absolutament oberts a qualsevol proposta que es pugui fer que sigui compatible amb l'urbanisme, com és normal, i amb els desitjos de l'Ajuntament. Les unitats que ja no es fan servir, em sembla que l'any passat es van deixar de fer anar ja les 111, són visitables? Em sembla que estan, no sé si estan a Rubí, a les cotxeres de Rubí o Sarrià. Això hi ha alguna manera, fins i tot les 400, està previst que l'usuari o que qualsevol ciutadà pugui visitar, conèixer les unitats històriques de Ferrocarrils? Ens ho demanen col·lectius i sempre organitzem visites per qui els vulgui veure, oi? Jo crec que s'entén, si dic que aquests últims anys, abans parlava que havíem de finançar 1.000 milions per acabar estacions i comprar trens, no hàgim pogut fer el que ens faria molta il·lusió fer, que és tenir un veritable museu on siguin visitables d'una manera, no a la demanda, sinó d'una manera més oberta. La bona notícia és que no hem llançat res, és a dir, que tenim de tota la història de l'empresa un tren de cada tipus. I per tant els tenim guardats, els tenim ben posats, visitables, insisteixo, però de moment no visitables d'una manera ordinària. I això no podríem fer a Sabell-Rambla? No hi cap. No hi cabrien? No, no hi cap, no hi cap. Ja ho havíem pensat. Sí, aquí estem parlant, necessitem un espai 10 vegades. Sabell-Rambla enganya, és una estació magnífica, magnífica, que a més té a veure-hi molt amb la vida de Sabadell, va ser un refugi contra el bombardeig durant la Guerra Civil, és a dir, és una estació que per molts, doncs, per nosaltres els primers, òbviament, té molt valor, però enganya molt, perquè si descomptem els accessos, ja saben vostès, la resta és una andana que no és que sigui una gran andana, i un túnel en via única, i per tant allà, ho havíem pensat, seria dificilíssim organitzar un sistema de visita dels trens. Això vam descartar-ho, la veritat. Ara, com a centre de formació, sí que de moment hi hem deixat una 111, en teníem dues, en aquest cas no una. Una l'hem guardat però estan a més que funcionen, o sigui que algun dia potser ens poden treure d'un ensurt, no? Però en tenim una, a Sabadell-Rambla, perquè dins d'aquesta idea de centre de formació, la nostra intenció seria deixar aquesta segona unitat allà també per poder visitar i també per poder formar. Lligant molt un concepte que crec que és interessant, que és una mica la utilització del transport amb el civisme, amb el compartir espais comuns per part de la gent, de saber-los compartir, pensant en la gent més jove. Nosaltres tenim un programa de formació molt interessant relacionat amb les escoles, que aquest any passat vam pràcticament arribar als 10.000 escolars que van visitar-lo. Doncs aquest podria ser una altra baula d'aquesta cadena de formació i de civisme. Ens queda un parell de minuts, ens toca un parell de temes ràpids. El tema de les obres de Sarrià, d'aquesta nova estació remodelada, que juntament amb la del Putxet farà que el 100% de les estacions estiguin adaptades. Fins ara no estava adaptada Sarrià? No, ens en quedaven, fa 5 anys, en quedaven 6, més les 18 de la línia Lleida de la Pobla. Aquest últim any, pràcticament, hem enllestit la feina, hem enllestit totes les estacions de la línia Lleida de la Pobla, fins i tot vam adaptar l'estació de la DIF de Lleida, l'andana que fem servir nosaltres, i hem pogut contractar també, perquè tot això val diner, sap? És a dir, l'adaptació de Sarrià són 5 milions d'euros, oi? Doncs no ho estàvem, i Sarrià i Putxet, Sarrià ja està acabada l'obra d'ampliació de l'andana, ara estem ja posant els ascensors i el pas entre les andanes, i Putxet acabarem abans de l'estiu que ve. Per tant, serem de les poques empreses del món que tenen el 100% de les instal·lacions i els trens adaptats. Segurament el projecte més ambiciós a partir de Ferrocarrils és l'ampliació de la línia de Manresa i Igualada per connectar-la amb el Vallès. Això de fer-la arribar, ara em sembla que arriba fins a Sants, seria arribar-ho, prolongar-ho fins a Gràcia. No, arriba a Plaça Espanya. Plaça Espanya, exacte. La que ve del Baix Llobregat arriba fins a Plaça Espanya. Aquest és un projecte que s'està en aquests moments ja elaborant, el qual també és positiu, oi? Però això és parlar-ne, i l'altra cosa és ja gastar-se diners fent el projecte. Contempla dues estacions urbanes a Barcelona, una a l'Hospital Clínic i una altra a Francesc Macià, i enllaçar amb les línies S1-S2 a Gràcia, de Barcelona. Bé, quan tinguem el projecte d'aquí uns mesos, serà el moment d'intentar programar aquesta obra. Quan tinguem el projecte sabrem què val, però és una obra que val uns 300 milions d'euros, i per tant també aquí haurem d'intentar
convèncer perquè això es pugui tirar endavant. La bona notícia és que el Pla Director d'Infraestructures de l'ATM contempla aquesta obra com l'obra prioritària a desenvolupar a la regió metropolitana els propers temps, per una qüestió pràctica, perquè significarà... No veig a gent de Terrassa i Sabadell anant a Igualada o Manresa, fent tota la línia, perquè hi ha altres solucions. Sí, però, en canvi, sí que veig Sant Cugat, Sant Boi, diguem-ne, tota aquesta àrea, i tot el que hi ha entremig. Tenim l'Autònoma, per una banda, tenim els hospitals, tenim la Fira... Jo crec que serà una línia, ho diu l'ATM, que al nostre cas pot significar doblar els viatgers que tenim ara a la línia del Baix Llobregat. I la wifi arribarà, el wifi a Ferrocarrils? Va arribant, va arribant. És molt complicat i molt car en un sistema subterrani de trens en moviment posar wifi. Nosaltres hem començat a instal·lar wifi a les estacions, però ens passa que com que som un metro, a l'estació t'hi estàs molt poca estona, i a vegades és més lent el procés d'obrir que no pas agafar el tren que passa i marxar. És molt complicat i car. Molt bé, senyor Tico, hem d'acabar. Deixi que li faci una pregunta semipersonal. Ai, Déu meu. Vostè els dies de cada dia a quina hora dina? A quina hora dino? Sí, més o menys. Quarts de tres. I el sopar? No sopo. Però bueno, a casa és complicat. A les 9. Molt bé, li dic perquè la setmana que ve parlarem aquí de la reforma horària. Sap que hi ha aquesta iniciativa per avançar els horaris, per dinar a l'hora europea, per sopar a l'hora europea i poder gaudir més amb la família. En parlarem la setmana que ve aquí al quarto de reixa. Senyor Tico, moltes gràcies, president dels Ferrocarrils. Gràcies per aclarir-nos moltes coses de la línia Sabadell, Terrassa, dels projectes que tenen endavant. I seguirem viatjant en Ferrocarrils, que el tren arribi ben lluny. Estarem pendents de què passa a Sabadell-Rambla, també. Gràcies. Doncs a vosaltres ens trobem, com dèiem, la setmana vinent, aquí a Canal Terrassa, parlant de la reforma horària, d'aquesta iniciativa per canviar, adaptar els horaris a Europa. Adéu-siau, bona setmana. Quan penso en tu.